Bé, el segon exercici que et proposo per a que facis tu, pel mètode Ruffini, que també combinarem potser amb nosaltres, és el següent. X a la quarta més 5 x al cub més 8 x al quadrat. Molt bé. Nota que és de quart grau, però no és bi quadrada, perquè este terme i este no haurien d'estar. Per tant, hem d'aplicar la tècnica de Ruffini. Divisors del 3, en este cas nostre, tenim més menys 1, més menys 3. Per tant, si les solucions són enteres, ho tenim prou bé. Es començarem col·locant els coeficients de grau 4, de grau 3, de grau 2, de grau 1 i de grau 0. Observa que estan tots els 5 coeficients. Començarem provant l'1, veurem que no va bé. Provem el menys 1 i sí que va. 1, menys 1, 4, menys 4, 4, menys 4, 3, menys 3, 0. Continuem tenint el 3 com a terme independent, per tant, continuen sent candidats els altres, però el menys 1 ja no és, el 3 tampoc, i el menys 3 sí que ens va bé. 1, menys 3, 1, menys 3, 1, menys 3, 0. Bueno, arribats a aquest punt, no provarem l'1 i el menys 1, perquè ja els hem provat a des i hem vist que no són. No provarem el 3, seguim provant el menys 3, i resulta que no trobem res. O sigui, ens estaríem així tota la vida provant nombres i no aconseguiríem ahir baix cap 0. Quan arribi a aquest punt, hem de fer una aturada i recapacitar el mètode. És a dir, així tenim que este polinomi que ens queda aquí, este quocient, perdó, este divisor, dividend que estem treballant, això és de grau 0, de grau 1 i de grau 2. Per tant, si tu traduïxes el que tenim així, com ja fèiem quan factoritzàvem, això és x al quadrat més x més 1 igual a 0. O sigui, quan tu estàs intentant trobar ahí un nombre que te faci el residu 0, el que fas és intentar resoldre aquesta equació de segon grau. Clar, és de segon grau. Així sempre tindràs l'opció, quan arribes a l'equació de segon grau, de passar-te a la fórmula. De vegades és recomanable. En aquest cas és absolutament recomanable, perquè quan passes això, veuràs que la x mos queda menys 1, més menys, arrel quadrada de 1, que és b al quadrat, menys 4 partit per 2. Clarament, com així teixirà arrel quadrada de menys 3, clarament no hi ha solució. Per tant, ahir està el que ens estava passant. No trobàvem cap solució perquè no n'hi ha més solucions reals d'aquesta equació. Aleshores, la resposta és que aquesta equació de quart grau té dues solucions, que són menys 1 i menys 3. Alerta, perquè hem après en aquest exercici que el mètode de Ruffini és bo, però no és perfecte, i el que hem de fer és combinar el factor comú, la fórmula de l'equació de segon grau i Ruffini. I d'aquesta manera podrem atacar pràcticament totes les equacions.